Son las paraules de Josep Lluís Carol Rovira, que va ser vicepresident de la Generalitat, però no va entrar a la presó per bufa. Som nosaltres, el poble, que és aquí des del principi del procés i que arribarà fins al final, fins a la plenitud dels nostres drets i lleis a la República Catalana. El poble que denuncia les decisions de la justícia espanyola contra representants democràticament escollits per la nostra ciutadania. Una justícia espanyola que espanyola sí que ho és. Justícia està per veure. Nosaltres, el poble, que denuncia l'ús institucional de la mentida per part de ministres del govern espanyol, que impunament surten a televisions estrangeres mentint, dient que no s'ensenya castellà a les escoles de Catalunya o que les imatges de vandalisme policial són un invent davant mateix de la BBC, que són qui han gravat les mateixes imatges. Un poble, a més, que surt a dir que en aquests moments ens trobaran més forts que mai, perquè nosaltres rebutgem tot aquest discurs d'odi ètnic i nacionalista contra nosaltres. Nosaltres no tenim ni volem tenir un projecte ni ètnic ni nacionalista, sinó nacional. Una nació on hi cap tothom que hi vol caber. No preguntem a la gent com ve, ni quins cognoms porta, ni quina llengua parla, perquè amb això dels cognoms, començant pel de justícia, hi ha molt de dir i llàstima de cognoms en determinades vegades. La nació l'escull cadascú, i quina pena un estat que només ens vol retenir a cop de porra, a cop de llei, perquè són incapaços d'alçar ni un sol argument. Nosaltres tenim l'argument de la raó, l'argument d'una raó compartida, d'una visió de la societat molt més civil. Espanya és un estat sense societat civil. Nosaltres som una societat civil, de moment encara sense estat, o almenys tant estat com voldríem, però el tindrem. El tindrem amb tota la fortalesa d'haver de dir que vam començar pacíficament, continuem pacíficament i acabarem aquest procés pacíficament. I encara més, un poble que durant 5 anys ha fet les manifestacions més importants fetes a Europa després del final de la Segona Guerra Mundial, traient milions de persones al carrer, sense ni un sol gest incívic a la violència, ha hagut de veure que la violència es produïa aquí quan venia d'uniforme. Hem vist que la violència es produïa aquí, al nostre país, a Barcelona, a Palma, a València, quan nazis i feixistes alçaven una bandera que no és la nostra i hem vist que som una nació que tampoc no és la nostra. Aquesta és la violència que rebutgem. Som doncs aquí, nosaltres el poble, per dir ben clar el que volem. Reconeixem per l'únic govern legítim el govern de Catalunya i com a únic president el president Carles Puigdemont, el nostre president. Demanem. Socials i dels dirigents del govern de Catalunya que estan
empresonats de manera absolutament injusta per la justícia d'un estat que ocupa dels 27 de la Unió Europea el lloc número 22 en independència judicial. Ja ha estat obtingut per un fiscal general que ha estat reprovat pel seu propi Congrés de Diputats. Aquesta és la justícia no que tenim, aquesta és la justícia que patim. No volem només la llibertat dels nostres presos i el segle XXI, quina vergonya a la Unió Europea parlar de presos polítics. Demanem també l'eliminació de totes les sancions, de totes les multes que han estat imposades als demòcrates catalans per les seves conviccions. Demanem i exigim l'anul·lació de l'aplicació de l'article 155 que s'ha carregat l'autonomia que tants i tants anys ens va costar d'aconseguir. Però no patiu, ja no som aquí per l'autonomia, ja no som aquí per encaixar amb Espanya. Amb Espanya està demostrat que només pot fer una sola cosa, sortir-ne, deixar-la i voler-la com a bon país. És amb aquests plantejaments, vosaltres, de cara a l'Ajuntament, a un Ajuntament que ha tancat les portes a tantes il·lusions i a tantes esperances que diem que no ens donem per vençuts. Som aquí i serem fins al final. Seguir la